Neix un nou partit polític al nostre país, el PNC, el Partit dels No Corruptes, que pretén omplir les seves llistes amb polítics professionals que no s'hagin corromput mai. La idea és oposar-se a l'actual sistema, corrupte per defecte, des de la professionalitat dels polítics i no amb alternatives antisistema, com s'estan fent fins ara. Aquest partit pretén desmuntar el sistema corrupte actual i oferir noves alternatives, des de la seriositat que dona haver-se dedicat a la política durant molts anys, ja que, segons afirmen, hi ha un ampli sector de la societat desenganyada amb el sistema actual, que no gosa votar partits alternatius per culpa de la seva imatge poc responsable. Con esta nueva propuesta política lo que intentamos es encontrar políticos que no estén corruptos, porque los españoles están cansados ya de estos políticos actuales. De momento solo somos 3, pero poco a poco ampliaremos nuestro campo y llegaremos a abarcar pues una amplia mayoría de escaños y quién sabe, un día puede que alguno de nosotros 3 sea el presidente de este país. Tampoco queremos que se confundan, no somos esos hippies que se van de acampada y lo manchan todo, no. Nosotros lo planeamos todo en un hotel, ¿no? Y luego de allí cada uno para su casa, pero esto de acampar en la calle, no, por favor, corta. De moment, aquest nou partit només ha aconseguit 3 afiliats en tot l'estat, però creuen que si busquen bé podrien arribar al mínim necessari per omplir una llista electoral.